crec que afortunadament la situació no es planteja en aquests termes. Nosaltres tenim una taxa de nouvinguts que està en torn al 23% en aquests moments i els problemes que es plantegen no són del calat o de la situació que hi ha a Salt. Quins són els problemes, doncs, de Tortosa? Jo crec que, a més, efectivament, els mitjans normalment no tenen cap incidència respecte a la situació. Passa que són situacions tan complexes que a vegades analitzar en 2 pàgines de diari o en un reportatge de 3 minuts tendeixes a la simplificació i, per tant, és un moment, és una situació complicada. Problemes d'integració. A Tortosa van passar d'un 4% de nouvinguts en 10 anys a un 25%. I, per tant, això en una població de 40.000 habitants és normal que generi problemes d'integració. I, malgrat hi hagi una predisposició de la població autòctona, també és una situació que s'ha de gestionar per les dues parts. Per tant, s'ha de fer un esforç d'integració amb els nouvinguts que coneguen la cultura, s'ha de fer tots els esforços econòmics per part dels ajuntaments que necessitem recursos per a possibilitar la integració a tots els nivells dels més petits i els nivells, sobretot, dels més grans. Parlarem d'aquests recursos que necessiten els ajuntaments i veurem si és una petició comuna que fan tots 4 alcaldes. Això passa tant. A Guissona diu el 100% o pràcticament dels nouvinguts tenen feina, en canvi Tortosa 1 de cada 3 no en té. Pràcticament 1 de cada 3 no en té. La crisi en aquests moments està afectant molt més en aquests col·lectius fins a cert punt, amb certa normalitat. És mà d'obra menys qualificada i molt més sensible a una situació de crisi econòmica. A Tortosa estem en una taxa d'atur en genèric aproximadament d'un 17%, 18%, que és la mitja del país, i amb els nouvinguts està a prop del 30%. Ara preguntaré si la crisi ha generat més tensió, si realment ha convertit la convivència en supervivència, però abans ens falta el perfil del que passa a Manlleu, perquè de Vic se'n parla... Per tant, tot això ho dificulta molt. A Salt, amb l'arribada d'immigrants, han marxat els autòctons, per això. Sí. Si l'any 99 hi havia 20.000 espanyols, per dir-ho d'alguna manera, en tenim 17.000. És probablement alguna de les poblacions que han crescut en població i han baixat en cens electoral. Això no ha passat a les seves poblacions? Bé, ha passat a Tortosa perquè vostès, desatenent les indicacions del síndic de Greuges, han mirat d'empadronar només aquella gent que tenia la cèdula d'habitabilitat. Fins a cert punt això no és veritat, perquè efectivament nosaltres el que hem regularitzat és l'empadronament a Tortosa. A Tortosa tenim una situació absolutament irregular. Nosaltres en aquests moments hem donat de baixa més de 2.500 persones nouvingudes, immigrants, que estaven empadronades a Tortosa i que realment no estaven venint a Tortosa i que inflaven el cens i que ho utilitzaven per diferents situacions o diferents motius, amb el qual tenien una residència fictícia, amb una targeta sanitària fictícia, que després no era la real. I el que han fet és regularitzar. Efectivament, entre les mesures que estem prenent de fa temps és demanar la cèdula d'habitabilitat i que ens acrediten el títol pel qual estan ocupant aquella propietat, que fins ara tampoc no es feia, perquè si no es podia donar situacions com havia a Tortosa, en més de 100 habitatges, més de 25 persones empadronades en aquells habitatges. I aquí hem de ficar ordre, i això és la responsabilitat dels ajuntaments, que tot plegat a vegades també estem molt sols davant d'aquesta situació. Se senten sols? Aquesta és la pregunta que els volia fer. Sí? Sí, fins ara, durant molt temps, ens hem sentit sols. Per exemple, jo, sí, sóc l'únic que puc parlar... Correm el perill d'assimilar-ho tot. I jo no sé les vostres poblacions, però reincidents n'hi ha d'autòctons i n'hi ha d'immigrants. I a vegades hem de matitzar bé aquest discurs. La reforma és imprescindible. Ara, evidentment, aquesta reforma ha d'anar acompanyada d'uns recursos per al sistema penitenciari i una ampliació de places, perquè si no això serà inefectiu. I si no s'està assumint en aquests moments aquesta reforma penal, essencialment, jo crec que és per una qüestió de recursos. És que aquesta reforma no ha d'anar pels
Per els immigrants ha d'anar per tothom, vull dir... Està clar, Això està claríssim. No, més que res per matisar-ho, que aquesta reforma d'enjuïciament criminal i quan una persona... Més de seguretat en problemes de convivència, que a vegades també hi ha aquesta tendència d'assimilar els problemes de seguretat a problemes de convivència. Els problemes de convivència són problemes molt concrets que s'han de resoldre, que moltes vegades també implica l'actuació de les forces de seguretat, però no s'ha de confondre en problemes de seguretat. Vostès tenen en compte que els seus votants potencials a partir de les properes eleccions municipals són també els immigrants, els estrangers que ja porten 5 anys a la seva població? És a dir, els condiciona la seva manera de gestionar el poble aquest fet o no? No, primer, a les últimes eleccions municipals molts d'aquests estrangers podien votar, els comunitaris, els ciutadans romanesos, per exemple, podien votar. El grau de participació va ser relativament poc. S'afegeixen alguns col·lectius, perquè el govern central està signant alguns convenis que permetran, però jo crec que, almenys en el cas de Tortosa, no serà significatiu. Per tant, no es condiciona la seva manera ni de parlar ni d'actuar. No, per descomptat. Jo, per exemple, la comunitat romanesa del meu municipi, que és al voltant de 1.000, doncs de 1.000 crec que van sol·licitar el vot una 80ena de persones a més. Per tant, tenen la sensació que els immigrants reben més recursos que no pas ells? O això la tenen, aquesta sensació? Efectivament. Almenys d'això es queixa. I en molts de casos és una sensació que no correspon a la realitat, i a més, a part de la sensació, hi ha el que nosaltres anomenem les llegendes urbanes si no paguen impostos, si reben més ajuts, si tenen xecs per poder comprar diferents estris, cosa que no respon a la realitat. També és veritat que hi ha sectors minoritaris, però sectors minoritaris que estan fomentant aquest discurs, un discurs que per si mateix és pervers. Jo, als conciutadans, l'altre dia visitant un barri, els deia: escolta, quan tingueu un dubte, veniu a l'Ajuntament i jo us diré si és veritat o no és veritat. Escolta, és que un immigrant va anar a comprar un cotxet en un xec de 300 euros de l'Ajuntament, i com que el cotxet valia 600 euros, va vindre en 2 xecs el dia després. I jo li deia: escolta, ho sé perquè m'ho ha dit la senyora que està regentant la botiga. Escolta, és que l'Ajuntament no dona xecs de 300, ni de 150, ni de 50. I són llegendes que es donen a tots els pobles, Sí. Vull dir que no és només en una població, no? Quasi totes les llegendes són les mateixes. Però deuen haver casos que no són llegendes urbanes. Pocs n'hi ha, d'allò. Pocs n'hi ha? Pocs n'hi ha, allò. En tot, com deia l'alcalde de Tortosa, en Josep Anglada, per exemple, està fomentant tot el seu argumentari amb idees com aquestes. Sí, i bé, i en algun lloc pot tindre raó i en altre no. Jo a l'anterior mandat era president del Consell Comarcal del Baix Ebre, i un neguit de les AMPes de diferents col·legis era que els nouvinguts rebien moltes més beques menjador que els autòctons. I vam fer al Baix Ebre l'any 2007, a principi de l'any 2007, vam fer un estudi exactament de totes les beques menjadors que repartien a tots els col·legis. I el percentatge de beques menjadors dels nouvinguts era molt semblant al percentatge que representaven els nouvinguts en aquella escola, i en alguns casos inferior. Per tant, les xifres s'han de contrastar, s'han de ficar a l'abast, perquè el pitjor que hi ha és quan a vegades, escolta, és que si no ho expliqueu diu ser per alguna cosa. No, en el cas de Tortosa intentem explicar-ho perquè la gent sigui conscient. Evidentment, hi ha una part dels nouvinguts que en aquests moments ho estan passant molt pitjor, perquè són gent poc formada, gent que està a l'atur, gent que requereixen serveis socials, però no se'ls dona ni més ni menys que la resta de la població. Però en aquest sentit també rebran ara actualment més ajuts per aliments, que probablement perquè tenen més